Apagueu els mòbils, si us plau. Nabil, ets tu? Sempre amb aquesta cançó horrible. No és una cançó, és l'Alcorà. I no és horrible, és sagrat. Però és que sempre fas el mateix. La teva religió és mentida, com qualsevol altra. Estem al segle XXI i hi ha qui resa no sé quantes vegades al dia. I durant el ramadà sembla que s'ha de parar el món, clar. No es menja en tot el dia i ningú aguanta. Per això fan campana a l'institut, a la feina, tot el dia dormint i a la nit resant. Això no s'entén. Jo només veig joves anant a la mesquita. Les dones no, clar. Han de quedar a casa que fan a la mesquita tot el dia, que no treballen. Jo prohibiria les mesquites. O els posaria fora dels pobles. No t'has fixat com van vestits les mesquites? Sembla un carnaval. És allà la mesquita, els tenen l'imam. I els diu allò que han de fer. Jo pensava que els joves com nosaltres deixarien aquestes coses, però veig que fan el mateix. Els pares i el cap de setmana els petits van a estudiar a l'Alcorà. Va, nois, continuem. El cos humà està... Nabil, seu al teu lloc. Nabil? Nabil, si no seus, seràs expulsat. Tu, quin geni. Nois, us heu passat. Hem dit la veritat. Li volem el bé i l'hem d'ajudar a que ho vegi. Nois, no vull que es parli més d'aquest tema. Entesos? Si no s'integren aquí, que torni al seu país. Allà podrà resar tant com vulgui. Nois, torneu a classe. Torneu immediatament, senteu-vos a les vostres cadires. Feu el favor, eh? Si no en feu cas, anireu a direcció. Esclavos erais y esclavos volveréis a ser. Pero solo os libraréis del terrible castigo de la crucifixión con una condición indispensable.